Quan vulgueu, endavant amb el vostre manifest. Bona tarda i gràcies per participar en aquesta segona edició del Posa't la gorra a Reus. Soc la Maria Duran, tinc 17 anys i formo part del grup de joves de la FANOC Tarragona. Avui m'adreço a vosaltres en nom dels meus companys i companyes del grup. I sabeu per què formo part? Perquè jo també, com molts altres infants i adolescents, vaig patir un càncer quan tenia 4 anys. Però tot i aquest tràngol, sabeu què? Sempre m'he sentit acompanyada. He trobat un espai on compartir les meves pors i inquietuds i he fet noves amistats. Però la FANOC és molt més que un grup de joves. És atenció, suport, assessorament, acompanyament, experiència i professionalitat. Valors que garanteixen la millora de la qualitat de vida dels infants i adolescents amb càncer i les seves famílies. I tota aquesta tasca no hauria estat possible sense la ferma convicció i col·laboració de les institucions públiques, d'empreses i d'hospitals i moltes entitats particulars que han treballat de valent amb molt esforç i implicació per aconseguir-ho. A més, no ho podem oblidar, la FANOC compta amb un gran equip de voluntariat, molt implicat tant als hospitals, on es treballa conjuntament amb els equips sanitaris, com als domicilis, a la casa dels xuclis o a les diferents seus. Un aplaudiment per a tots ells. Com ja sabeu, tots els avanços que s'han fet, el càncer és, encara avui dia, desconegut i difícil. Per això, cada petita passa és important per seguir endavant. I una fita important que avui volem celebrar és l'aprovació, al mes de juny passat, de la llei del dret de l'oblit oncològic. Un pas determinant per avançar cap a la igualtat de drets dels pacients que hem superat un càncer. Des d'aquí, demanem als nostres representants institucionals fermesa, sensibilitat i justícia social per protegir a les persones en els moments de més vulnerabilitat. I parlant de fets destacats, avui us avancem una commemoració important. L'any vinent, la seu de la FANOC Tarragona complirà el seu 22è aniversari. L'any 2004, la FANOC inaugurava una nova delegació a Tarragona, ara en diem seu, per atendre totes les famílies de la província. I des d'aleshores són moltes les iniciatives, serveis i activitats que hem impulsat. Per tant, ho celebrarem com cal, no en dubteu pas. Per acabar, volem fer arribar un sincer agraïment a totes les persones que heu fet possible la festa d'avui. I moltes gràcies a tots els que heu vingut i us heu posat la gorra per ajudar-nos a abraçar el monstre. Visca la FANOC i visca el Posa't la gorra!